Les mancomunitats de la Ribera Alta, Baixa i la Safor han presentat avui a la consellera d'Agricultura, Mireia Mollà, el Servei Mancomunat de Recollida i Control d'Animals Abandonats. L'acte ha tingut lloc al Saló de Plens de l'Ajuntament de Tavernes de la Vall d'Igna. La consellera ha manifestat el seu interès que va en la línia de la futura Llei de Benestar Animal. És que és un projecte magnífic que va en la línia de la Llei de Benestar Animal que tenim en la Comunitat Valenciana i que durant aquest any s'acabarà aprovant en les Corts Valencianes, que dona aquest salt de qualitat en el respecte que hem de tindre als animals, en la xarxa de protecció que hem de fer a nivell municipal, en les instal·lacions dignes, però també no, en aquesta voluntat d'acolliment, en què hi hagi una protecció també en els animals que ja tenim i que estiguen segurs i puguen tindre les condicions adequades. I per això fa falta aquest tipus d'instal·lacions i que millor que hi hagi una comunió perfecta entre els municipis per a que siguin rentables aquestes instal·lacions, per a que estiguin en les millors condicions, per a que hi hagi una xarxa de protecció en les protectores, però també a nivell municipal o a nivell de les cases d'acollida dels veïns i veïnes. L'Ajuntament de Tavernes de la Vall d'Igna va ser el primer en cedir un espai de més de 3.000 metres quadrats per al centre. Efectivament, a Tavernes tenim una gran conscienciació en la cura dels animals i per això quan se'ns va plantejar la possibilitat de cedir aquest espai per a construir un dels dos nuclis zoològics que contemplen aquest projecte, directament van dir que sí, ens van posar a treballar en el Departament d'Urbanisme i a dia d'avui, encara que la construcció no estigui feta, el projecte sobre el paper el tenim perfectament engegat i la intenció és començar a prestar el servei en gener de 2023, algo que serà molt important per a Tavernes, per a la comarca de la Safor, per a la Mancomunitat de la Ribera i les Mancomunitats de la Safor, que les dues estan incloses en aquest projecte, i crec que serà un èxit de la societat poder dur endavant aquest projecte. Xema Peláez, president de la Mancomunitat de la Ribera Alta, ha remarcat la importància del projecte que abasta a més de 50 municipis. Hem vingut a Tavernes per a rebre a la consellera d'Agricultura, que és l'encarregada de l'àrea dels animals, i explicar-li el nostre projecte. Li hem exposat la proposta que naix de la Mancomunitat i del Consorci a la que se suma la Safor, amb la creació de dos nuclis zoològics, gestió directa per part de la Mancomunitat en quant a la direcció i compartida per la gestió de lo que és el servei en si en les entitats animalistes i protectores, i hem vist que s'ho ben rebut el nostre projecte, casa molt en la nova normativa que se va aprovar de benestar animal, i també hem pogut escoltar de la boca de la presidenta, de la consellera i del seu secretari autonòmic que n'hi ha interès en finançar aquest model de servei, aquesta iniciativa mancomunar que engloba més de 50 municipis, per la qual cosa anem satisfets de que el projecte sigui ben acollit i que damunt sabem que la conselleria té una sensibilitat especial en aquesta matèria i va a dotar de recursos als ajuntaments perquè puguem prestar-lo individual o mancomunadament, com és el nostre model, que és preferent per les sinergies i les economies que crea. Per la seva part, Òscar Navarro, vicepresident de la Mancomunitat de la Ribera Baixa, ha incidit en la necessitat de diversificar els dos espais d'acollida, a Tavernes i a l'Alcúdia. Realment comença com un projecte que impulsàrem des del Consorci de la Ribera, les Mancomunitats de la Ribera Alta, Ribera Baixa. En el seu moment buscàvem un punt que poguera ser central a la Ribera per a fer el nucli zoològic on fèrem la recollida d'aquests animals. És cert que en aquest camí es va afegir Tavernes inicialment, que era l'únic lloc que en un primer moment ens cedia un espai per a fer. Això al final ha dut a un cúmul de sinergies que ens ha produït el que tenim en aquest moment. I és que tenim dos llocs, una a la Ribera, que seria l'Alcúdia, i una a la Safor, que seria en Tavernes, que damunt són dos llocs que són prou centrals per a molts municipis, inclús el de Tavernes està més prou d'alguns pobles de la Ribera que el d'Alcúdia, i que ens permetrà fer aquest servei d'una forma homogènia al llarg de les tres comarques, en una àrea que abasteix una part important de la província de València i pràcticament una quinta part de la població. Els dos espais a construir, 3.000 metres quadrats a Tavernes i 4.000 a l'Alcúdia, comptaran amb els requisits bàsics necessaris per a la ubicació de les instal·lacions de nuclis zoològics.